Lectures per a l'aula amb les germanes Roig. Isabel vol ser escriptora. Un llibre de Rosa Roig amb il·lustracions de Manola Roig, editat per Edicions 96. Isabel de Villena, emparentada amb les cases reials d'Aragó i de Castella, fou abadesa del monestir de la Santíssima Trinitat de València. Amb el seu Vita Christi, una de les mostres més belles de la literatura religiosa del segle XV, Sor Isabel està considerada la millor escriptora de l'àmbit hispànic medieval. El llibre es va publicar a València l'any 1497 i es va reimprimir 2 vegades més en l'època. Defensa el protagonisme de les dones en la vida de Jesús. El primer que heu de saber de mi és el meu nom. Bé, els meus noms, perquè en tinc 2 i els 2 els vaig fer servir. Elionor i Isabel. El meu nom primer és Elionor de Castella i d'Aragó, de l'antiga dinastia perduda de les 4 Barres, la de Jaume I el Conqueridor i Maria de Montpeller, sa mare, una heroïna que va morir defensant el seu fill. Com soc de llinatge reial, els escriptors del meu temps, com Bernat Fenollar, parlaven bé de mi en els seus poemes. D'aquella tan alta, tan forta i gran soca de l'arbre reial dels reis d'Aragó, sou vos una branca de virtut no poca. Fa bonic perquè rima. En l'arbre reial també hi havia reines, com la meua estimada cosina Maria de Castella, justa, sàvia, amant de la pau i hàbil negociadora. Ella governà aquestes terres durant els 25 anys que Alfons el Magnànim va viure a Nàpols. A la reina la recorde amb la ploma en la mà, escrivint cartes, defensant les dones, escoltant el llaüt i la dolça veu de la joglaressa Isabel de Sant Jordi, germana del poeta. La reina estimava molt València des que el 12 de juny del 1415 creuà el pont de pedra dels Serrans, el més antic de la ciutat, per a casar-se a la catedral. Tenia 14 anys. Ara reposa en el claustre del convent de la Trinitat. Bona lectura.